Hola, em dic Jofre Llombard i no m'agraden les carxofes. Avui comencem un nou projecte. Es diu Diana i direm que és un podcast perquè entre tots hem aclarit que s'ha de dir així. Però és un espai audiovisual que podreu escoltar a Spotify, que podreu veure a YouTube i que podreu consultar en qualsevol moment a través dels seus fragments a TikTok o a Instagram o a la resta de les xarxes. En aquest podcast parlarem de com veiem Catalunya, com està el país, però sobretot cap on ha d'anar. Per això, moltes vegades m'acompanyaran aquí persones molt sovint conegudes per tots vosaltres i que no necessàriament han de ser periodistes o polítics, que també. En d'altres ocasions, però, seran persones que també estan compromeses en el país i que tenen moltes coses a explicar i que tenen moltes coses també a compartir. Per exemple, ja us puc anunciar que el primer convidat a seure's aquí a la butaca que tinc aquí al costat serà l'Òscar Andreu, que en els darrers temps s'ha convertit en un dels referents de la lluita per la llengua, des d'una posició tan ferma com atractiva. I també donarem veu a persones més joves que un servidor que tenen moltes coses a dir sobre el futur. Són noves veus i en alguns casos fins i tot nous lideratges, per què no dir-ho. Això sí, sempre amb un to de conversa que serà molt bo, perquè tothom que ho vulgui se senti acompanyat, lluny d'aquestes tensions més pròpies d'altres formats. I acabarem, com sempre, fent una partideta de darts, allà, en aquella diana, com les de tota la vida. I estrenem Diana amb uns dies que realment a qui ens agrada seguir l'actualitat sentim perplexitat, però també pena. Però també en alguns casos un sentiment que no sé com descriure, però que seria pròxim al ja us ho vam dir, no ens vau voler escoltar, mira, ho sento. Això ho dic sobretot per tota la merda que va sortint al voltant del PSOE, de Pedro Sánchez, de la seva dona, del seu germà, però també en altres casos, com per exemple el famós de José Luis Rodríguez Zapatero. Després de tants anys de policia patriòtica, d'Operació Catalunya i de més, però també després de tants anys de cas Filesa, del PSOE, de cas Gürtel, del PP i de més casos de corrupció, han aconseguit que quan surten coses dia rere dia sobre si aquest va fer això, aquell altre va fer allò, etc., han aconseguit que no et creguis res, tant d'uns com d'altres. Han aconseguit que pensis que si acusen a Zapatero o la família de Pedro Sánchez o el PSOE de fer no sé què, tinguis dubtes tant de si hi ha alguna cosa delictiva com si de tot plegat és un muntatge policial, judític, mediàtic, etc. I és igual de greu una cosa d'una altra, perquè vol dir que no tenen credibilitats ni uns ni altres, no tenen credibilitat els jutges, no tenen credibilitat la Guàrdia Civil, però tampoc els polítics, ni tampoc el president del govern espanyol, ni tampoc l'oposició espanyola. Això, aquesta manca de credibilitat de totes les potes de l'Estat fa que a hores d'ara, no la legislatura, no, l'Estat sembla que sigui un estat fallit, un estat en si que no s'aguanta. Però si això és surrealista, encara ho és més que ara tothom vagi darrere a la recerca dels partits independentistes a veure què fan. O sigui, després d'haver fet servir exactament les mateixes eines, és a dir, crear proves falses, inundar els mitjans de titulars que eren directament extrets d'informes falsos de l'UDEF, haver promogut aparatosos escorcolls a les seus dels partits o a les seus dels ajuntaments amb furgons de la Guàrdia Civil, d'haver imposat penes de telenotícies mostrant líders independentistes emmanillats, després d'haver-se inventat que la Tamara Carrasco era terrorista. Després de tot això, ara resulta que els partits independentistes són els que han de treure les castanyes d'Espanya del foc. I escolteu, sobre això n'hi ha per tothom. Quan això dels muntatges per desprestigiar l'independentisme passava, ho promovia, el govern de Mariano Rajoy, amb el ministre de l'Interior Jorge Fernández Díaz al capdavant i la policia patriòtica al cap darrere, quan això passava, el PSOE i gent a l'esquerra del PSOE i gent a l'esquerra del PSOE aquí a Catalunya no només no sortia a dir que tot era un muntatge, sinó que ho aprofitava per assenyalar els independentistes com uns corruptes. És més, en algun míting es va arribar a veure allò de Catalonia is not Switzerland, enfotent-se'n del Catalonia is not Spain. El més prudent que van fer en aquest sentit va ser dir allò que respectaven l'acció de la justícia i que la llei s'havia d'acatar. Això, que ho deien els socialistes, és just ara el que no diuen.
No diuen que s'ha de respectar la justícia i la seva acció o que la llei s'ha d'acatar. Diuen que és la justícia la que, a mans del PP i de Vox, és la que ara està atacant a Pedro Sánchez. Amigo. Què hauria de fer l'independentisme ara? Dir-vos-ho, jo ja us ho deia? Dir-vos que us aprofiti allò que heu anat covant i del que n'heu anat traient profit electoral? O estendre-li la mà per combatre conjuntament aquest cop d'estat encobert? Diria que el que dirà és, bé, ja us ho fareu, ja us aclarireu i ja en parlarem. Perquè un altre dels errors que ha fet part de l'independentisme moltes vegades ha estat voler arreglar Espanya agermanadament abans fins i tot que arreglar Catalunya. Així que ja s'ho faran, en sèrio. Però el PP, que tampoc exigeixi molta cosa, perquè després d'haver arrasat per toga, mar i aire l'independentisme polític, ara no pot buscar els independentistes com a còmplices d'una hipotètica moció de censura, i menys si qui ha de participar també és Vox. O sigui, aquests del PP es deuen pensar que ara els qui van ordenar el 155, és a dir, el PP, i els qui al judici del procés es van presentar com a acusació particular per demanar les penes més altes, Vox, ara els independentistes els estaran esperant amb els braços oberts. Però és que ni que no hagués estat així, ni 155, ni judici del procés, després de molts anys dient que el que calia era erradicar els independentistes, espanyolitzar los niños catalanes i la por ellos, ara els aneu a buscar? Ara? De debò? Ara, a més, els feu responsables de que no prosperi una hipotètica moció de censura? Però sí, a més, això va al revés, com una investidura després d'unes eleccions. Presenti vostè una moció de censura i espavilis per trobar socis. I si no els troba, no és culpa de qui no li dona suport, sinó de qui la presenta, aquesta moció de censura, i no els troba. Tan valents que són en determinades coses, tan valenta que és, per exemple, Isabel Díaz Ayuso plantant cara i gustándole la fruta, i ara no gosen presentar una moció de censura per por a perdre-la? Imagino que a sobre de la terra cremada no hi creixen arbres, però encara menys hi naixeran socis parlamentaris. Sigui com sigui, preparem-nos en les pròximes setmanes per veure notícies inèdites en aquesta guerra interna de l'Estat contra l'Estat. Per exemple, tinc molt clar que en el cas del PSOE, l'EIRE o com li vulguin dir, el següent episodi és la imputació de Pedro Sánchez. El text del jutge que porta el cas és molt dur i ja entreveu que el president espanyol va ordenar contraatacar la màquina del fang amb una altra màquina del fang liderada per Santos Cerdán. Una operació que, segons el jutge, va néixer aquells 5 dies en què Pedro Sánchez es va dedicar a meditar sobre el seu futur i que, segons el jutge, no es va dedicar a fer ioga o meditació precisament, sinó a crear la claveguera contra la claveguera. Ara diran que en l'Escorcoll, a la seu del PSOE, van trobar no sé quants papers i en un d'ells hi haurà al·lusions a Pedro Sánchez. Ja tindrà l'excusa perfecta per imputar-lo, de manera que per primera vegada a la història Espanya esdevindrà amb un president imputat mentre és al càrrec. El PP dirà que això és insostenible, etc., i veurem com reacciona la resta. I el cas és que, atenció, aquesta imputació pot arribar en plena visita del papa Lleó XIV a Espanya i a Catalunya. Pedro Sánchez té dipositades moltes esperances en aquesta visita perquè considera que pot reforçar-lo tant en clau interna espanyola com internacionalment. A més, es considera que tots dos, Pedro Sánchez i el papa Lleó XIV, fan una mena de tàndem de referent moral progressista mundial en contra del que representa Donald Trump. Ara bé, si resulta que en plena visita imputen Pedro Sánchez o, atenció, empresonen provisionalment la seva dona, Begoña Gómez, que també pot ser, que també podria ser, perquè per dates pot coincidir una visita d'aquest tipus, no sé quina distància haurà de prendre el papa envers de tot plegat. Un papa que, per cert, hem sabut que deixarà el català com una llengua residual en els 2 dies en què estigui en terres catalanes, i això inclou l'Estadi Olímpic, la Sagrada Família, Montserrat o la presó de Can Brians. Crec que l'Església catalana, però sobretot els milers i milers de catòlics catalanoparlants, es mereixen que el pontífex tingui una major sensibilitat cap a la llengua de Gaudí. Un Gaudí que va ser
qui va pensar, va parir, va dissenyar la Sagrada Família de la que precisament el papa en farà la benedicció de la Torre de Jesucrist. Fins on jo sé, Déu, que és totpoderós, t'escolta igual si li dius Pare nostre que esteu en el cel, en català, que en qualsevol altra llengua. És important, doncs, que a més de les moltes banderes del Vaticà que ja donen la benvinguda al papa en molts balcons catalans, també hi hagi presència de banderes catalanes que li recordin al pontífex, per si no ho sap, que està en una terra anomenada Catalunya. I el mateix us diria amb el Tour de França, que el 4 de juliol sortirà de Barcelona i que tornarà a ser una oportunitat de mostrar Catalunya a un món que, malgrat les cunyetes, ens mira més del que ens pensem. Però d'això ja en parlarem un altre dia. Fins la pròxima diana.